dic Ali, soc del Marroc, parlo amazigh, que és la llengua materna, i àrab, i català, castellano i una mica de francès. رضا أغسطوي أغسطوي لي نورزم يقول أورتي خص الصفر لا انت سوراس منك عليها تو ورغين شو عمرت الصلاة ما ورغين ايوا شكون غوري ورق خادي لا تورق قدات ورغي هذا الناس السنه غادي يغومش انا انك قادة سنتيني اني خايتيني اوتي ولا الناس ماذا ولسيا يمشي ياسكا اسس بيتنا نسير الريباسو دي نورس اسكا ورا خدمك fa molt de temps que volíem muntar un grup i vam juntar amb els rumberos i funciona com un grup de fusió de dues cultures, que la música està molt oberta a tothom i està bé perquè està fent com una convivència de dues cultures dins de la música. Pasajero, hombre, Mele, ¿qué tal? ¿Cómo estás? A quina hora? A 8:15. Què tal, Anat? Per Xina? Molt bé. Una experiència, no? Vale, doncs vinga. Encara està. Les llengües sempre són positives i són necessàries per aprendre, per conèixer altres cultures, perquè mira, quan vaig arribar aquí no parlo res ni del català ni del castellano i em costava relacionar amb la gent. He agafat com la confiança de que si parlo català o castellano sí que puc entendre més la cultura d'aquest país. Ahora has de hacer un cambio. Ahora puedes ser inmigrante. Sí. No, aplica la mano. Aplica después la mano. Aplica la mano. بمشي زريونا لا خلينا نرندل ولا خلينا نرندل ده كسو tiro de hola Nacho muy bien i és positiu sempre parlar llengües, o sigui, perquè és evident perquè cada cultura té la llengua i cada llengua té una cultura.